jugui això pot ser perillós, perquè ja sabem que aquest minut de partida, doncs, el Baron treu molta i molta vida i està arribant tot l'equip d'OnlyFex i ja hi ha Momo que entrarà a l'ultimate, que és molt bona, el vida acompanyat espectacular, arriba també la Miss Fortune, quin combo que s'acaben de treure de les seves mans. I la festa que ve cap a Bayroch, és que fa el passet cap endavant, Peti, que ho fa molt bé amb l'ultimate. I són dos kills molt i molt fàcils. Chito a sobrete, no el smite, i això serà gratis, tal de Mileto, que si tira UB, que agafa la pinya, a veure qui s'acaba portant-se la que porta l'Oriana, m'estic tornant boig. Ojo, el fan de Galio, que és increïble, entra en tot el combo.